biografies a la Viquipèdia són d'aquesta xifra. Ahir doncs, va ser una mostra d'aquesta i esperem que es converteixi també en un projecte a llarg termini, que no s'acabi aquí i anem fent més aquí. La primera permetrà conèixer una mica les oportunitats. Són claus pel territori, no cal que us ho expliqui vosaltres, si hem de ser capaços d'explicar-ho. He sentit també agrair-vos a tota aquesta feina, és una feina compromesa. El 2023, si no m'equivoco, és un despisto. Anàlisis tan extremadament i això vol dir que estem en una sequera, per tant l'aigua, el cicle de l'aigua tenim una pèrdua de biodiversitat extrema d'un 25%, hem de fer la transició energètica.